segona part presentaré alguns animals que trobaren els nostres avantpassats prehistòrics a l'Empordà. A l'arribada dels humans hi havia espècies que després s'extingiran. Hi havia altres espècies que evolucionaran fins a l'actualitat i espècies que pràcticament són com les actuals, naturalment a nivell del que podem saber de l'esquelet. El paisatge era mediterrani, subàrid i càlid, amb espècies residuals del terciari que després, 300.000 anys més tard, acabaran extingint-se. A mesura que avança el quaternari, van alternant-se paisatges més secs i d'estepa amb paisatges més humits i fins i tot més càlids que els actuals, amb uns boscos caducifolis. Entre els animals que hi havia rinocerons, hipopòtams, elefants de bosc i de sabana oberta. Hi havia els cavalls, avantpassats dels nostres cavalls, també l'avantpassat dels burros, avantpassats dels bisons, dels senglars, grans cérvols, daines antigues, cérvols antics, formes antigues del cabirol, porcs senglars i porcs espí. També hi havia un animal que avui dia només trobem al Gibraltar, que és la mona de Gibraltar. Hi havia mamífers petits que coneixem una mica menys, alguns s'han extingit, altres també, com he dit, van evolucionar fins a les formes actuals, i finalment hi ha alguns que són perfectament iguals que els actuals. Així tenim ratolins, avantpassats del talpó, tenim avantpassats dels conills, tenim la rateta dormidora sallarda, que és com l'actual, i algunes espècies d'esquirols. Una de les espècies més interessants és l'elefant meridional, un elefant de clima càlid, un avantpassat dels mamuts. Un altre és la hiena de cara curta, que arriba fa uns 800.000 anys i que era una hiena enorme, gegant, que podia arribar a més de 110 quilos de pes. És curiós que justament amb aquesta espècie de hiena arriben o es documenten també els primers homínids aquí. Un carnívor molt poderós és el tigre dents de sabre. L'hipopòtam antic és una de les altres espècies que també trobem aquí i que es diferenciava perquè estava més adaptat a la vida aquàtica i era un animal que ens demostra que hi havia un clima temperat o calorós. Espectacular és el cérvol gegant, que tenia unes banyes enormes. Més endavant, a partir de fa 700.000 anys, comencen arribant noves espècies, algunes des de l'Àfrica probablement, altres des de l'Àsia, des de l'est, i algunes avui estan extingides i altres estan ja directament relacionades amb les espècies modernes. Així trobem el lleó de cavernes, l'ós de cavernes, la pantera o lleopard, l'ós bru, la hiena de cavernes, el linx de cavernes, que coexisteix amb el linx ibèric i els diferents tipus de guilles que van evolucionant. També arribaran noves espècies d'herbívors que s'aniran sumant o substituint a les anteriors. Així hi haurà rinocerons de praderies, hi haurà rinoceront llanut, arribarà el mamut de l'estepa i el mamut llanut, porcs senglars, com els moderns, cérvols gegants una mica més petits que l'anterior, avantpassats dels cavalls, un ase salvatge avui dia extingit i alguns animals de fauna freda, com el ren, com l'antilop saiga, o el bison de les estepes, el toro salvatge, la cabra salvatge, isard, el tar, que és un animal que avui dia només trobem a l'Himàlaia, el bou mesquer de l'Àrtic. Durant aquests 700.000 anys, que dura aquest període del quaternari mig i superior, s'aniran substituint i s'aniran alternant aquestes espècies de clima fred o de clima més càlid, d'estepa més freda o de boscos temperats. Aquests canvis entre els paisatges oberts i esteparis i els espais de bosc es nota, per exemple,
en els canvis que trobem en els elefants. Hi ha el mamut meridional, que és un animal del sud, de bosc, que podia medir fins a un 3,80 m fins a la creu, o l'elefant mamut trogonteri, que era estepari, que podia arribar a 4,5 m, o el mamut més conegut, el mamut llanut, que arribava als 3 metres i que era típic d'estepa o de clima molt fred. Aquest alternava amb l'elefant antic, que és un altre gènere d'elefants. Aquest era de bosc, de 4 metres fins a la creu, era el poder dels més grans, i tenia les potes llargues, el cap petit i uns ullals rectes que el distingien dels mamuts anteriors. També els rinoceronts van canviant la seva forma. Hi ha el rinoceront més antic, que està poc especialitzat, però després tenim un rinoceront, l'Hemithecus, que és o era un herbívor de praderies, característic dels prats. Aquest va alternant amb el rinoceró de Merck, que és un animal molt més de bosc o de bosc obert. Tenim l'últim rinoceront, que és el Coelodonta antiquitatis, el rinoceront llanut, que es caracteritzava per viure en l'estepa més freda. Arribar fins a Sibèria des de la península ibèrica media entre 3 i 3,80 m fins a la creu. Des d'aquesta època estan representats per el que anomenem Equus mosbajensis, que era un cavall de gran mida, aproximadament d'1,60 fins a la creu, i que tenia les potes, els metapodis, molt llargs i robustos. El burro salvatge, que s'ha extingit, com he dit, vivia en espais oberts, era característic d'estepes seques, i també es caracteritzava per tenir les potes molt gràcils i les dents molt petites. Va desaparèixer a l'Holocè i va arribar fins a l'últim canvi climàtic. Era espectacular el lleó de cavernes, molt més gran que el lleó actual i probablement sense melena. La pantera o el lleopard, que apareix en algunes pintures rupestres, també és un animal característic de tot aquest període glacial. Hiena gegant de cara curta, del que hem parlat, acabarà sent substituïda per una hiena que fa 800.000 anys arriba probablement des de l'Àfrica. Es tracta de la hiena crocuta, l'avantpassada de la hiena tacada actual que podem trobar a l'Àfrica. Les proporcions del seu esquelet serien pràcticament idèntiques a les proporcions de la hiena actual, només que era un animal més gros i segurament no tan esvelt com la hiena africana. La hiena de les cavernes acabarà sent un dels animals més abundants en moltes coves del període quaternari. Estan caracteritzats per dos tipus diferents. Un és l'os bru, a l'avantpassat del qual ja el trobem al principi de tot d'aquest període quaternari, i l'altre serà l'os de les cavernes, que cada cop es va fent més gran. És un animal formidable que podia arribar a pesar més de 1.000 quilos de pes. És molt més gran que els ossos bruns o que l'os actual. Encara que es pensa que era fonamentalment herbívor, era molt variable, tenia unes dimensions molt variables i jo personalment crec que depèn de les zones podia incorporar també una part de la seva dieta en base a carn de carronya o d'animals que arribés a caçar. En el període quaternari trobem també alguns cérvols que es van extingir. Un d'ells és la daina claptoniana. Un altre és aquest, que es distingeix per les banyes de tamany mig o gran i que només tenien dues puntes. Era una mica més petit que el cérvol comú europeu actual. Atenció al fet que el macaca silvanus, que és la mona de Gibraltar, estigui documentada des del quaternari antic fins a fa aproximadament 120.000 anys. Rebobina, ens hem deixat un altre mamífer, els humans.
Potser tenim una història paral·lela a de les hienes i la primera espècie que va arribar aquí va ser substituïda per una altra que va anar evolucionant fins a nosaltres i que va arribar a mitjans del Quaternari. No ho sabem del cert per la manca de restes d'homínids i per la manca d'imaginació per copsar aquesta escala de temps de centenars de milers d'anys. El que sí sabem del cert és que primer competíem amb les hienes i altres carnívors per les abundants carronyes de grans herbívors del paisatge. Però fa més de 35.000 anys, amb el domini total del foc, ja es van començar a caçar activament aquests grans herbívors amb llances, javelines i fa poder més de 20.000 anys també amb arc i fletxes. D'aquesta manera, els humans ens vam transformar en un element actiu de la transformació dels ecosistemes.